La Biblioteca de Can Casacoberta ja ha posat en marxa el nou portal web Biblioteca Virtual. Es tracta d'una iniciativa de la Diputació de Barcelona que vol modernitzar la xarxa d'internet amb la incorporació d'elements 2.0 i amb una millora de la interactivitat amb els usuaris. La Diputació de Barcelona ha llançat el nou web virtual de la xarxa de biblioteques municipals. Aquest nou web permet a l'usuari veure vídeos, puntuar els llibres que més li hagin agradat, accedir a bases de dades i a guies de lectures, tot amb l'objectiu de modernitzar aquesta xarxa que havia quedat obsoleta i fer més visibles els serveis bibliotecaris a internet. És un portal millorat del web que teníem anterior, en el sentit que l'anterior web que teníem era una plana estàtica, d'una comunicació únicament unidireccional, serveis bibliotecaris, usuari, i en canvi aquest nou web incorpora elements del web 2.0, amb la qual cosa hi ha elements de comunicació multidireccional, tant usuaris entre usuaris com usuaris amb els serveis bibliotecaris. Els nous serveis webs permetran estalviar temps als usuaris de les biblioteques, ja que no s'hauran de desplaçar per fer molts tràmits. A més, podran personalitzar l'apartat al meu espai a la mida dels seus interessos. Ja no cal que vinguin aquí a la biblioteca per fer qualsevol tipus de gestió. Per exemple, si té algun llibre que el té en préstec que vol renovar, pot fer des d'internet. També pot reservar algun llibre que estigui en préstec per alguna altra persona i nosaltres l'avisem quan el té disponible. Pot inclús demanar el carnet si no el té, pot demanar-nos que li fem l'alta. També pot consultar el nostre catàleg amb el fons bibliogràfic que disposem a les biblioteques de la xarxa. El portal conté la informació i els serveis de les més de 200 biblioteques i 9 bibliobusos de la xarxa de biblioteques municipals de la província de Barcelona i els fa accessibles les 24 hores tots els dies de l'any.